locals tancats, suspensió de les diades i un futur molt negre. La pandèmia ha paralitzat per complet també el món casteller, que encara trigarà dies a enfeixar-se. Cançons, missatges d'ànim i d'altres iniciatives per fer més passable l'espera. Malgrat el confinament, la família castellera no s'atura. No es poden veure en persona, però la tecnologia els fa mantenir el contacte. La imaginació permet conservar el caliu. Videoassajos com a alternativa. La inventiva dels castellers i les castelleres no té límit i se segueixen mantenint en forma des de casa. No és el mateix, falta el caliu del contacte directe, però així continuen fent colla a l'espera de poder tornar aviat als assajos. Xerrades, taules rodones o reunions, de la presencialitat han passat a la virtualitat. Les colles segueixen la seva activitat a través de les pantalles i els telèfons mòbils. Debat i reflexió. El món casteller aprofita l'aturada per parlar sobre el passat, el present i el futur. Twitter, YouTube, Facebook o WhatsApp s'han convertit en el lloc de trobada i debat. Torna la vida als locals. Activitats per a la canalla o recollida d'aliments per al rebost solidari substitueixen els castells i desperten un cop més els valors més humans i solidaris de les colles en aquests moments tan difícils per a tots. Música, exposicions o presentacions de llibres. La cultura segueix activa, a manca de poder enfilar-se uns damunt dels altres. Vacunes en lloc de faixes i camises. Els responsables de les colles no han dubtat en oferir als seus locals d'assaig com a punts de vacunació per donar un cop de mà als sanitaris. Actes simbòlics, plaques commemoratives, gralles i timbals, però places buides de gent i de castells. Les colles organitzen accions en substitució de les diades, però segueixen fent pinya per tornar-hi. Verda, el retorn dels castells, ara sí. El nou pla permet poder tornar a veure camises, pinyes i construccions humanes a les places. La represa comença a ser una realitat. Les mascaretes no ens ho deixen veure, però els castellers ja tornen a somriure. Música.